El proper 30 de setembre arriba la cinquena edició de la Cursa de les Dones, que organitza l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. Tindrà el mateix recorregut de 5 quilòmetres de l'any passat, amb sortida i arribada al Parc dels Catalans, però s'espera un augment considerable del nombre d'atletes, que va ser 2.200 la passada edició. En la presentació que ha tingut lloc aquest dilluns, l'organització ha assenyalat que la Cursa de les Dones va camí de convertir-se en el gran esdeveniment atlètic. L'experiència de la darrera Cursa de les Dones amb la seva quarta edició del 2017, preveiem una projecció futura molt important que es convertirà aquesta cursa en uns esdeveniments més importants que organitza l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa. El creixement conjunt que pot tenir aquesta cursa contempla de manera especial els vessants popular, esportiu, solidari i ciutadà. Per una ciutat feminista és un orgull poder comptar amb una cursa de la dona d'aquestes característiques. I ho és per, com a ciutat feminista, però com a ciutat també que ha demostrat que és molt solidària. I poder demostrar la solidaritat amb una associació com és Uncolliga ens omple molt d'orgull. Es personalitza la cinquena edició de la cursa amb un nom propi, el d'Eva, i uns cognoms, el del seu principal partner, Diari Esport. Tindrà també la seva vessant solidària i una part de les inscripcions aniran a Uncolliga Terrassa, que amplia fronteres. Uncolliga ens presenta un repte perquè Uncolliga està tota la província de Barcelona. Fins ara, com vam començar, era la delegació d'aquí Terrassa. Són activitats que fan individualment cada lloc local, cada entitat local, per buscar recursos per Uncolliga, no? I dintre d'aquesta és la primera vegada que podem dir que farem una activitat a través de la mitja marató de la Cursa de les Dones, que no serà la Cursa de les Dones de Terrassa, sinó que serà la Cursa de les Dones de la província de Barcelona per Uncolliga, no? Si ve més gent, pues millor. Abans de la cursa, a les 11 del matí, n'hi haurà una d'infantil, una de les novetats d'aquesta edició, així com un show final de festa. Les inscripcions ja es poden fer a partir del juliol. Els i les participants tindran de regal una samarreta tècnica blava.